L'ideal és un centre d'arts digitals que a nosaltres ens agrada dir que és un espai a mig camí del futur dels cinemes i del futur dels museus. Barcelona Memòria Fotogràfica explora com, en un moment concret del segle XX, la fotografia deixa de ser considerada una, diguem-ne, tècnica per passar a ser una pràctica artística. Els fotògrafs deixen de ser tècnics per passar a ser artistes, a tenir una mirada pròpia sobre la realitat, sobre la societat, sobre el món que els envolta i a tenir, per tant, una personalitat en la seva obra. És aquesta generació dels 40, 50, 60, no? I d'aquí que fem aquesta selecció d'aquests 6 grans noms de la fotografia de casa nostra amb un tema, que és Barcelona. O sigui, com aquests 6 van retratar, van explicar la ciutat d'aquests anys. Una ciutat plena de contradiccions, plena de tensions. Francesc Català Roca, que era una mica el mestre de tots ells, també era una mica el més gran, el més canònic en la seva obra, continua amb l'Oriol Maspons, que ja tenia una mirada probablement una mica més dinàmica, menys acadèmica de l'obra que estava fent. Leopoldo Pomés, que té una vessant, diguem-ne, una miqueta més publicitària, tenia una mirada potser menys coneguda de caràcter social molt interessant. La Joana Biarnés s'ha reivindicat des de fa relativament poc, perquè gran part de la seva feina va transcórrer a Madrid i, a més molt centrada en el periodisme, fotoperiodisme. Continuem també amb el Xavier Miseracs, el costumisme, o sigui, el dia a dia d'una ciutat, que estava a cavall entre la cosa urbanita, cosmopolita, que es començava a obrir al món, i allò més tradicional, d'arrel catalana, d'arrel barcelonina, i la mostra acaba amb la més jove de totes, la Colita, que a partir d'aquells aprenentatges de Català Roca, i d'allà on venia la fotografia, transmetre el dinamisme del moment. Cadascun té una mirada pròpia, una personalitat pròpia, que es transmet molt clarament en aquesta experiència immersiva.